Els diumenges dies 6, 13, 20 i 27 d'octubre, la patata del bufet torna a ser la gran protagonista d'Orís. Amb la celebració de la 25a edició del mercat d'aquest producte, que s'ha convertit en tot un referent del territori a nivell gastronòmic. Les noces de plata d'aquest certamen no s'han pogut celebrar amb una bona temporada per aquesta varietat de la patata, amb una sequera que ha provocat la meitat de la collita habitual. Tot i això, la manca de precipitacions no ha afectat ni a la mida ni tampoc a la qualitat de la patata del bufet. Aquest segon cap de setmana de mercat, la veritat és que està funcionant molt bé, tenim una notable afluència de visitants. És veritat que el temps també ens acompanya, però sobretot doncs, agrair a la gent doncs, que venen a comprar patates al bufet, aquest producte de proximitat que conreen doncs, aquesta associació de productors. Aquests 25 anys ens permeten doncs, fer un balanç molt positiu, sobretot perquè s'ha consolidat una fira que és de referència i que ha sabut mantenir la seva autenticitat. Estem molt satisfets de com va el mercat. Tot i que no ha sigut un any especialment bo per les patates perquè va fer moltíssima calor i la collita no ha sigut lo suficientment bona que hauria d'haver estat, que hauríem volgut, però la veritat és que estem molt contents de com s'ha desenvolupat el mercat i de com ha anat fins ara. La varietat de la patata del bufet és autòctona, poc productiva i no gaire atractiva a simple vista, però d'una textura, sabor i cremositat excepcionals que la converteixen en un producte d'alta qualitat gastronòmica i a la vegada apte tant per als plats més senzills com per als més refinats. L'única parada que fem és ara pel mercat de la patata. Plantem les patates del bufet i les venem aquí a la fira i llavors la meva mare sempre havia fet melmelades i ratafia i bueno, per tenir un complement més per la fira, doncs portem les melmelades i la ratafia que fa la meva mare. I després doncs també tenim, com que tenim vaques, també fem mató i són els productes que tenim. Durant els quatre caps de setmana que dura el mercat, també hi haurà activitats paral·leles, com la visita guiada a l'església i al castell d'Orís. Les activitats d'aquest cap de setmana, la trobada de poetes doncs, ha funcionat molt bé, amb l'homenatge amb en Josep Crivellers, que ens va deixar malauradament el mes d'agost. I doncs això, una 25a de persones han fet homenatge en el nostre amic i veí Josep. I també una novetat aquest any, que és la visita guiada al castell d'Orís, que també ha funcionat molt bé. La veritat, ha complert les expectatives. 120 persones han fet aquesta visita guiada al castell d'Orís i a l'església parroquial de Sant Genís. El mercat de la patata del bufet tancarà les seves portes el diumenge dia 27 d'octubre amb un concert del grup gospel d'Orís i la celebració de la Gran Castanyada.